Les obres que trobarem a l'exposició provenen, per una banda, d'artistes, creadors i creadores contemporànies que fan de mediació amb les obres històriques i, per altra banda, dels fons dels museus de la província de Barcelona, de la xarxa de museus locals de la província de Barcelona. Uns fons que ens permeten fer una passejada amb obres ben diverses, des d'escultures romanes, a retaules barrocs, fotografies i una gran representació, una bona representació de l'escola catalana, de l'art català de finals del segle XIX i principis del segle XX, amb obres de Picasso, Fortuny, Tugores, Smith o Vilatobà, entre d'altres. Bé, l'exposició L'home nu parteix de l'autocrítica d'uns museus on els nus masculins romanen amagats a les calaixeres de les reserves d'aquestes institucions i on la dona sovint té una presència passiva com a objecte d'aquestes obres que trobem als museus. De fet, arran de l'estudi que s'ha fet a partir d'aquesta exposició, el que hem pogut comprovar és que les col·leccions dels museus de la província de Barcelona, els museus locals de la xarxa, la presència de nus masculins no arriba a un 25%. Enfront dels nus femenins exposats. Per altra banda, com diem, la presència de la dona activa en el que és el paper artístic, és a dir, dones artistes exposades a la col·lecció permanent, doncs representa ni tan sols un 2% de les obres exposades. La mostra ens planteja què vol dir ser homes avui en dia, al segle XXI, però volem anar molt més enllà, o afegim una perspectiva feminista i una perspectiva de gènere que incorpori també la perspectiva LGTB. Defugint d'aquest binarisme home-dona, el que plantegem és una exposició sobre identitats. A partir d'aquesta mirada a les representacions tradicionals de la masculinitat, abordem la identitat des d'una perspectiva molt més àmplia, perspectiva del sexe, del gènere i de l'orientació, que tot plegat el que conflueix amb les identitats de que som les persones. L'exposició està dividida en àmbits i a cada àmbit es qüestiona algun dels aspectes que han marcat la masculinitat a través de la nostra cultura i la nostra història. Aquests àmbits tenen una obra d'art contemporània que, dialogant amb les obres històriques, plantegen aquestes qüestions que ens faran que analitzem quins papers juga l'home amb la masculinitat. Perquè si bé la dona amb el feminisme ja ha anat qüestionant una mica el seu paper, l'home és una feina que està tot just començant i que creiem que amb aquesta exposició es pot ajudar a deconstruir una mica tots aquests mites que van fent com una motxilla que porta l'home i que condiciona la seva conducta. Aquests àmbits tenen l'obra d'art contemporani i també una cita on també es vol fer reflexionar sobre aquests elements. L'home actiu dona passiva és un d'ells, el mite de la masculinitat, el cos ideal, cos real, on ja no juga amb aquest paper binari d'home-dona, sinó que s'obre més el ventall amb altres perspectives, o la masculinitat i el desig, on s'analitza el tema de la prostitució com un tema que porta l'explotació de la dona, però també que condiciona l'home amb unes condicionants determinats.